Voldria destacar en aquesta campanya, a part de la seguretat i de l'etiquetatge, que és important, és que també volem transmetre valors. L'Agència Catalana del Consum i l'Institut Català de les Dones tenim una vessant pragmàtica, però també tenim la vessant aquesta de transmetre valors, i sobretot en èpoques de Nadals és important, els valors de la confiança, els valors de la solidaritat, evitar en els pares i les mares que comprin joguines que fomentin la violència o el sexisme, o l'addicció. Cada cop ens trobem més nens i nenes que són addictes en aquestes joguines més tecnològiques i que fan que no puguin compartir aquest espai de joc i de lleure amb altres companys. És a dir, tots aquells valors que també des de l'agència fomentem, que és el d'un consum responsable.